Este és el nou laboratori que l'empresa de la Pobla i d'Innature va inaugurar este dimarts a un acte que va comptar amb la presència del president de la Generalitat, Ximo Puig, i l'alcalde de la Pobla, José Vicent García, en un matí en què també va estar present la consellera d'Agricultura, Elena Cebrián. Així, cap a les 11:30 del matí, el president arribava a les instal·lacions que té l'empresa al polígon industrial Mas de Tous, on era rebut per la consellera, membres de la directiva de l'organització i l'alcalde de la Pobla. Després d'una foto de família, era moment perquè el president firmara el llibre d'honor de l'organització i amb les formalitats complides passarà a la sala de reunions per a mantindre una trobada amb membres de l'equip directiu de l'empresa en la que també ha participat l'alcalde de la Pobla. Però el realment important encara estava per veure. La comitiva va entrar al nou laboratori, l'espai que s'inaugurava amb este acte. Es tracta d'unes instal·lacions totalment noves, amb una nova instrumentalització d'última tecnologia que va permetre que l'entitat ampliï la seva capacitat d'innovació. Allí els han pogut explicar algunes de les tècniques d'investigació que estan portant avant des de l'empresa. I és que la investigació és un dels vessants més importants per a Innature, pel que dedica un pressupost 5 vegades superior a la mitjana a la investigació de nous extractes botànics amb una acció biofungicida o bioinsecticida. A més, la comitiva va poder veure com és el funcionament de la resta de departaments de l'empresa, així com conèixer totes les instal·lacions de què disposa la nau de la Pobla. L'alcalde de la Pobla, José Vicent García, ha celebrat la inauguració de la nova eina de treball que farà que aquesta empresa local pugui fer productes d'encara més qualitat. És una empresa que ja du des del 2009, més o menys, i ara ha pegat un pas més d'inaugurar un laboratori que li serveix per a fer productes de més qualitat si cap. A més, ha volgut destacar el paper fonamental que fa aquesta entitat en la cura del medi ambient. És una meravella poder assistir a veure com una empresa en el teu poble creix, va a més, exporta, té filials en diversos països, ven a pràcticament 70 països i tot això enfocat des de la investigació, desenvolupament i damunt per a generar aliments de qualitat, ecològics i que puguem alimentar-se bé i tinguem una bona salut i el nostre entorn cuidar-lo també. Per a culminar un matí de celebracions, tant el director general de la firma, Carlos Ledó, com el president van dedicar unes paraules als treballadors d'esta empresa que Puig ha definit com un exemple a seguir per la seva bona tasca en unir el sector primari i la innovació. És un exemple de lo que ha de ser el nou paradigma de la Comunitat Valenciana, innovació aplicada als sectors tradicionals, als sectors que són fonamentals per a nosaltres. Se veu clarament en aquesta empresa com la modernització i el sector primari i l'agricultura poden estar absolutament contaminades positivament. Puig també ha alabat el treball que des d'aquesta empresa estan fent per a fomentar una bona alimentació, una mesura fonamental per a ell. Una empresa com aquesta, pues, lo que té és un compromís claríssim en la sostenibilitat. I això per a nosaltres és molt important, sobretot perquè que pensem que l'agricultura, les agricultures valencianes tenen futur, però el futur passa, entre altres coses, per adaptar-se als nous temps i d'alguna manera donar resposta a les exigències d'una ciutadania cada vegada, afortunadament, més formada en temes alimentaris. El que queda clar és que aquesta empresa poblana és tot un exemple a seguir.